Us agrada l'albergínia? Doncs avui prepararem un plat de luxe. Us deixem la llista de tots els ingredients al final del vídeo. Per 4 persones necessitem 2 albergínies no massa grans, 100 grams de tomàquets secs, un manat d'alfàbrega, una burrata, 3 o 4 raves, 50 grams de pinyons, 20 de sucre, oli d'oliva verge, sal i pebre. Comencem rentant les albergínies. Les eixuguem, les punxem amb un escuradents i les confitem senceres i sense pelar. Per fer-ho, les posem amb oli abundant fins a 90 graus. És important controlar la temperatura durant tota la cocció i que no ens passi de 90 graus, perquè si fos una temperatura molt més elevada, no les confitaríem i es fregirien. Durant la cocció les anem tombant. El temps de cocció teòric és d'uns 20 minuts, però nosaltres hem trigat força més. Tot depèn de la mida de l'albergínia. Quan les tinguem tendres, les traiem i les pelem de seguida per evitar que la pela s'oxidi. Les obrim per la meitat, n'hi haurà mitja per a cada persona. Retirem les llavors i les guardem a la nevera. Ara preparem el pesto. Tallem el tomàquet i el piquem en el morter juntament amb les fulles d'alfàbrega. Hi afegim una mica d'oli del mateix pot de tomàquet i continuem barrejant. No feu servir la batedora elèctrica perquè no quedaria bé. Amb el morter ens anirà més bé per aconseguir l'emulsió que volem. Ja tenim el pesto vermell i reservem. I abans de muntar el plat només ens cal preparar els pinyons garrapinyats. En una paella hi posem el sucre i unes gotes d'aigua i deixem coure sense que es cremi, com si volguéssim fer un caramel. Quan es fongui el sucre hi afegim els pinyons i remenem tota l'estona sense parar perquè els pinyons quedin garrapinyats. Ens han de quedar recoberts de sucre amb una crosta blanca. Quan els tinguem, parem el foc i els aboquem damunt del marbre perquè se refredin. En podem guardar alguns de sencer per decorar i la resta els triturem per obtenir pols de pinyons garrapinyats. Podem tenir tots aquests passos preparats amb antelació, però el plat el muntarem a l'últim moment. Tallem la burrata i els raves a làmines. Posem l'albergínia a la base i la salpebrem. Al damunt hi posem una capa del pesto vermell, les rodanxes de burrata, una mica més de pesto vermell, unes fulles d'alfàbrega i ho acabem amb la pols de pinyons garrapinyats. Els raves són opcionals, però ens hi donen un toc de color. Mireu quin goig que fa! Aquesta recepta és del restaurant El Ventador de la Vall de Boí.